zona de no pagar més peatges. Per tant, no pagarem. A veure què passa. Ja estem arribant. Anem pel manual, evidentment. I a veure què passa. Hola, bon dia. Bon dia. No volem pagar. Tragui'm una foto, home. No, no t'estem filmant a tu. Digui, la regalo això, home. Vale. Ara tindrà que esperar que vingui l'encarregat, Tindrà que trucar al Mosso d'Esquadra. Però és que truqui als Mossos d'Esquadra, si vol. Bueno, ja ho sé. Jo no he pogut una altra cosa. Ja ho he sentit, diu que... En premsa, prengues un calma perquè ja per estona, ja l'he vist. No, doncs no ho podeu fer perquè si no us presentaré una denúncia. Jo t'explico el procediment que fan aquí, no t'explico. O sigui, no t'estic dient ni més ni menys, simplement... Vosaltres mateixos, perquè No ens poden retenir. És legal. de moment ja tenim diversos cotxes a darrere, autocar inclòs. Jo l'encarregat que vol que li fem? Si li agafem les dades, truquem als Mossos o què és el que vol que fem? Jo vull que m'obriu la barrera. Però bueno, tindrà que donar les dades, si no. No, Agafeu la matrícula. Diu que agafem la matrícula, que faig. Jo obro passant això que surt de la Vale. 4 euros per anar de... Cada dia fem què? 4 euros per anar de Manresa a Terrassa. Sembla que ja estem farts de pagar. Surt l'empleat, pren nota de la matrícula. I esperem que obri la barrera. Vale, pues ja està. El poses en verd, sisplau? No, està, ja pot passar. No, està vermell, No, ha de passar 6. No hi ha una altra manera de fer passar, ja li dic jo. Si vol passar 6... No, sí que hi ha altra manera. Sí. Escolti, a la carta no fem les coses, a veure si m'entén. No, però... Vostè m'ha dit de passar, vostè pot passar, passi i ja està. Què? Sonarà l'alarma ara? No sonarà, no sé si sonarà. Simplement m'ha dit l'encarregat que li obri la barrera, m'ha dit el procediment i ja està. Vull dir, a la carta no podem fer les coses. Doncs diu que no ens pot fer a la carta, doncs ens ha obert la barrera, doncs passem. Adéu. Doncs sí, ha sonat l'alarma. Però bueno, ja ho tenim fet, això. Ara anem cap a l'altra. Ens dirigim cap a Pals i ens trobarem més peatges. Tampoc pensem pagar. Vale.